Hola, avui anem a parlar de cubisme, i en concret de Juan Gris. Però abans d'arribar a l'obra de Juan Gris de la que volem parlar avui, anem una mica a l'origen i parlem de Pablo Picasso i de George Braque, com els fundadors del cubisme, com els grans promotors que amb la seva genialitat van arribar a transmetre aquesta sensació tan especial sobre una tela. Us poso dos exemples, l'Home en clarinet de Pablo Picasso o La dona mandolina de George Braque, amb dos quadres fets entre 1910 i 1212, que és un moment àlgid del cubisme, i aquestes dues obres es troben al Museu Thyssen-Bornemisza de Madrid. Això seria l'origen. Juan Gris incorpora el color al cubisme, en una mena de segona fase cubista on els colors, el cromatisme, agafa una importància també, a part d'aquesta sensació que tenim de que hi ha molts punts de vista sobre una imatge i l'artista les posa totes juntes dintre de la tela. Quelcom que és absolutament novedós i que amb el cromatisme li aporta encara una nova sensació. En aquella època, Juan Gris va decidir no anar a la guerra, estem parlant de 1914, esclata la Primera Guerra Mundial, ell decideix quedar-se a París i socialment és bastant rebutjat pel fet de no ser solidari amb aquest conflicte mundial que es produeix. Això fa que Kahnweiler, que era el seu agent, el deixi, i ell desolat es veu sense cap ingrés i sense cap manera de poder seguir treballant, però aquest fet precisament faria que Leon Rosenberg, un altre gran promotor artístic o marxant d'art, l'agafés i fos el gran motor d'aquesta coneguda com a segon cubisme. Segon cubisme, un exemple seria aquesta obra de Jan Metzinger, Natura Morta, que està en una col·lecció privada i que prèviament va estar molt temps a Suècia. Suècia va promoure moltíssim aquest cubisme. Un exemple seria Marie Laurencin, la jeune fille, que està al Museu d'Art Modern d'Estocolm. Fixeu-vos, amb una visió molt romàntica, molt femenina, com es diu, del cubisme. Una visió que juga molt més entre el cubisme i pot ser un fil conductor o un apropament cap al fauvisme, si us fixeu, per la similitud amb obres d'André Derain, ahí lo dejo, perquè us ho mireu. I, evidentment, com un altre exemple, podria ser Marie Blanchard, amb aquesta obra, per exemple, Soissage, també coneguda com a Juana de Arco, que es troba al Centre d'Art Pompidou de París, i també, fixeu-vos que totes obres cromàtiques, totes en color. I amb això arribem a l'obra de Juan Gris, Dona asseguda, de 1917, fixeu-vos, unes tonalitats ja molt diferents a les obres primeres que hem vist de Picasso o de George Braque. No? Si us fixeu, a més, en un any faria un canvi. Fixeu-vos aquesta obra que va fer el 2016, el Retrato de Josette, que està al Centre d'Art Reina Sofia de Madrid, encara es manté una tonalitat molt més propera a el que seria una escala de grisos, a un blanc i negre. No? Es diu que l'obra Dona asseguda, de Juan Gris, és també Josette Gris, la seva dona. Jo particularment tinc una sèrie de dubtes i us el plantejo ara com a tal, donat la proximitat que Juan Gris tenia amb Marie Blanchard. Marie Blanchard, una pintora cubista que heu vist tot fa no res una obra seva, tenia un impediment que li feia anar en cadira de rodes, però alhora era una persona superactiva dintre del món de l'art. No? Juan Gris en aquest moment també tenia una proximitat amb Picasso molt gran. Picasso torna de Roma, on ha treballat pel ballet Parada, que va ser ideat per Jean Cocteau i amb música d'Eric Satie, i crea ell tots els fons artístics per poder fer els decorats. I fixeu-vos aquesta obra que porta, que es diu L'Italien, que està a la Fundació Bürle de Zurich, i mireu la similitud amb l'obra de Juan Gris, amb dues fetes ben bé alhora, sense coneixement un de l'altre sobre el que estàvem fent. Aquesta proximitat fa que Juan Gris encara se senti molt més recolzat pel fet de que Picasso adori la seva obra. Fixeu-se, aquesta figura es diu que per mi és més Marie Blanchard per la diferència amb el retrat de Josette de l'any anterior que us he ensenyat, que està al Reina Sofia. Fixeu-se a més que hi ha unes escales a la dreta perquè ho feia als baixos de casa seva i per això aquestes tonalitats blau i grises per la humitat que hi havia. Molt missatge. Espero que us agradi. Seguim la setmana que ve. Una abraçada ben forta.